El relat d'un nàufrago és un reportatge periodístic que va escriure el Gabriel García Márquez l'any 1955, quan era reporter del diari El Espectador de Bogotà. Ens explica la història de, del nàufrag, que era un, un mariner de, de l'armada colombiana que va naufragar i es va passar 10 dies i 9 nits enmig del Carib, en un bot, a la deriva, sense aigua ni menjar. És un relat verídic, que està escrit en, en, en primera persona i ens l'explica directament el, el nàufragó. No? La idea de parlar posant en escena és fer un monòleg a dos veus. No? I sobretot em, la, la, la idea que ho, ho, engloba tot és fer explicar un conte. No? Això és el, és el mateix que feia el Gabriel García de Mar, que agafava històries reals i les, les, les passava per ell, les filtrava i les explicava amb aquest llenguatge màgic. Llavors jo penso que hi ha un pas següent natural, que és agafar aquest llenguatge, aquesta història, perquè per una part la, la, la fa molt més forta, molt més potent el fet que la gent sap que és una història verídica, però explicada d'una manera no? que si la convertim en un conte, en un conte literari, un conte teatral, té una força inqüestionable. No? La idea de la dramatúrgia és que sempre des, des dels personatges, des del personatge del, del Gabo i el personatge del Nàufrago, sempre estiguis entre la frontera entre un espectacle de teatre i uns narradors que t'expliquen un conte. És a dir, sempre t'ho expliquen des del personatge, sempre viuran serà el personatge qui ho viu i qui ho explica, des de diferents temps i des de diferents espais, no? pot ser des del, de l'espai des que es va publicar el llibre de l'any 70 a Barcelona, no? pot ser des del 55 quan ell estava a Bogotà escrivint-ho des del seu despatx o des del bar on feien les trobades amb el nàufrago, o ho expliquen i ho viuen des de la balsa on ell estava naufragant i ens permetrem el fet de poder trencar sempre que sigui necessari la quarta paret per poder-li explicar aquell conte en el públic. No?